Per explicar-vos aquesta història ens hem de centrar en 3 municipis, 2 de l'Alt Penedès i un de Parellall Llobregat. Ara mateix ens trobem a la Riera de Palagons. Això és Avinyonet del Penedès. Aquí al costat, com a municipi veí, tenim Olesa de Bonesvalls i també ens vincularem directament cap a Martorell, Baix Llobregat. A veure, us en recordeu d'aquella història del pont del Diable? No és aquest, el de Martorell. Us faig una mica 5 cèntims de la llegenda. Una noia que treballa en un hostal, que ha de passar per una passera cada dia per anar fins a la font a buscar aigua. Resulta que un dia el riu baixa molt ple, ella diu donaria el que fos perquè poguessin construir un pont, i hi ha un senyor que passa per allà que li diu: si et cases amb mi, jo faig el pont. Aquell senyor és el Diable. Ella ho descobreix. El Diable comença a construir el pont en qüestió. La noia, esparverada, se'n va parlar amb la mestressa de l'hostal i li diu: què faig? Jo no m'hi vull casar. Òbviament amb el Diable no s'hi vol casar ningú, o quasi ningú, no se sap mai. La mestressa, intel·ligent ella, fa cantar el gall abans d'hora, amb la qual cosa, quan canta el gall, el Diable es pensa que ja ha arribat el dia, no ha tingut temps de fer el pont i no es pot casar amb la noia, i el deixa per fer. Què passa al pont de Martorell, al pont del Diable? Que hi falta una pedra. I on es troba aquesta pedra? Aquí. Anem-la a veure. I aquí tenim la pedra. Ara bé, jo us he anomenat 3 municipis. Ens falta saber què té a veure aquesta pedra amb el d'Olesa de Bonesvalls. Us ho explico des de dalt. Pujo. Doncs es veu el següent. A Olesa hi havia un mestre que es deia Salomó Pijoan. Això us estem parlant d'abans de la Guerra Civil, possiblement durant la República. I aquest mestre va ser l'artífex de que es considerés aquesta pedra com la que falta del pont del Diable. Ja ho veieu, doncs, municipis vinculats per les llegendes, per les rondalles, pel territori. I és que això també és el Penedès.